es van obrint els ulls amb els brillants filets de llum. A les lliteres comença el neguit. L'ànima es desperta amb el primer acudit. Un cop de coixit vol dir bon dia, amic. 50 tombarelles en el temps. Hola, sóc Joan Dausà. Jo també vaig tenir la sort de ser nen i monitor a l'Esplai Sant Llorenç. Abans de res, felicitats a la Fundació Pere Tarrés per aquests 60 anys d'educar amb valors. Espero que em feu 60 anys més com a mínim. I aquest vídeo és per donar les gràcies a tots els monitors que vaig tenir. No diré un en concret perquè van ser tants anys que al final em quedaria curt. Jo, com a ex monitor de lleure, vaig exercir durant dues o tres colònies escolars, no gaire més. Però bé, us felicito perquè crec que enguany la Fundació Pere Tarrés compleix 60 anys. Gràcies, monitors, perquè entreu a les vides de molts nens i nenes i sou superimportants per ells. Els ajudeu a créixer i els ajudeu a fabricar-se, a ser persones de veritat. En totes les dimensions, l'esplai, la joia, la llibertat, la justícia, però també en els valors transcendents. Obrir el cor al que és meravellós, que és el missatge de l'Evangeli, que no l'oblides. Moltes gràcies, monitors, monitores, per la feina que feu, pel compromís. Jo mateix ho vaig fer quan era petit de l'altre costat de l'oceà i sé tot el que significa això. I els meus fills han crescut aquí i els seus grans records són gràcies al que han fet amb gent com vosaltres. Jo vivia en un petit pis d'un barri de Badalona i el moment de sortir de colònies amb els monitors, per mi, era un moment de molta felicitat perquè era l'aire lliure, era aprendre coses noves, era escoltar consells pràctics dels monitors que m'han marcat per sempre més i que tinc un magnífic record. En les convivències, en el Puig de Calm, fent una travessa, amb condicions físiques molt adverses, havent-nos de compartir una galeta príncipe entre quatre, cosa que va ser vist com una tragèdia, i que ens va fer treure el millor de nosaltres mateixos i ens va segurament ensenyar coses que van anar molts, molts anys després d'aquella travessa pel Puig de Calm. Així és que he volgut agrair-ho en el Carles del Caire. Jo em dedico això perquè vaig tenir un cap que s'ho creia, que m'acompanyava, que cantava cançons i que aleshores, quan jo tenia 6-7 anys, em va marcar molt i quan jo vaig ser gran dic, jo vull ser com el meu cap. I em dedico això i m'ha transformat la vida i és una responsabilitat molt, molt bèstia i molt bonica alhora. Jo vull agrair el seu temps, el seu cor, la seva paciència i les seves ganes a en Manel Cachinero, alias Cachi, el millor monitor de la història de la humanitat que el vaig tenir. Gràcies, Manel, perquè vas a ser el meu cap de colla en el clan de l'agrupament Escolta Verge de Núria, ja fa d'això un temps immemorial, pràcticament 50 anys. Per als valors que em vas ensenyar i els que em van ensenyar tota la gent del grupament, he procurat mantenir-los tota la vida i t'asseguro que han sigut ben útils per fer aquests viatges complicats que té l'existència. Gràcies, monitors i monitores, per ensenyar-nos que entre tots, per molt jovenets que fóssim, érem capaços d'organitzar les nostres activitats, el nostre lleure, el nostre temps, i per mostrar-nos que ens ho podíem passar molt bé sense necessitat d'haver de sortir a comprar i a gastar. Ens vau ensenyar a estimar-nos entre nosaltres i sobretot a pensar en els altres, que això és possiblement el més bonic que hi ha a la vida, és intentar treballar sempre pels altres. I gràcies a Pep Folguera, que ja no hi ets, però sempre et portarem dins del cor. Gràcies, monitors. En un acampament amb vosaltres va ser la primera que em vaig enamorar. Jo, com a Dani Alegret, vull agrair-li al Frank Sabater, que va ser monitor meu, i he tingut la gran sort de poder ser el padrí de la seva filla. Voldria personalment agrair als diferents monitors i monitores que he tingut, perquè sobretot en una etapa com és l'adolescència ens han obert molts camins a estimar la natura, a treballar amb els altres, a compartir o també amb el sentit de transcendència. Però sí que us agraeixo aquelles hores que trobàveu de no sé on mentre estudiava a la universitat, mentre començava a buscar feina, aquelles reunions entre setmana per preparar l'activitat del dissabte, del cap de setmana, de la sortida d'estiu. Jo vaig tenir la sort de col·laborar amb una convenció que vam fer i vaig sortir d'allà meravellat de l'actitud que tenen, de les ganes, del compromís. Sou un grup de gent fantàstic. Gràcies, monitores i monitors, per fer la feina que feu.
d'educar i de fer disfrutar els nens i sobretot en el que és el viure conjuntament i compartir. Jo crec que és molt important la feina que sé i per molts anys. Moltes gràcies, monitors i monitores, per tots aquests anys de servei als joves i als infants. Us animem a seguir endavant amb la vostra tasca i el vostre compromís. Moltes felicitats i per molts anys. Gràcies, monitors i monitores, per la tasca tan bonica que feu i per aportar vida, per aportar alegria, per aportar passió a l'educació i a les vides i al desenvolupament dels nens i nenes i dels nois i noies. I gràcies per fer que tots siguem allò que som, per haver contribuït a ser allò que som avui, per totes les vivències, per tot l'aprenentatge, per tot el carinyo, per tota l'aportació que ens heu fet a nivell personal quan érem petits i per tal ens ha contribuït a ser qui som avui en dia. Sense vosaltres això seria impossible. Heu fet una excel·lent feina. L'esteu fent i estic segura que la continuareu fent. Us vull encoratjar a continuar treballant amb aquests valors que heu defensat sempre, els valors positius, com la companyonia, com la solidaritat, com el compromís amb l'entorn. Per tant, endavant, fem la feina, disfrutem de la feina, però sobretot gaudiu de cada un dels nois i noies que tindreu al vostre entorn. Felicitats pel que feu per la ciutat, pel que feu pel país i endavant. Us desitjo el millor de tot cor. Una abraçada. Per molts anys. Jo també vaig ser un nen d'en Catxi i ho he de dir. Exacte. I la seva mare era catxinera. Exacte. I cuinava molt bé. No, això no diguis, a mi no m'agradava això. No, tornem-hi, no m'agradava que ho haguéssim fet. Gràcies, Catxi, per tot. Jo també et vaig tenir un 10. Teniu la possibilitat de fer que els nens facin coses realment sensacionals. Depèn de vosaltres. Res, que moltes gràcies, que m'heu fet ser qui soc, que heu fet que molts nens creixem amb uns valors imprescindibles i que tinc clar que si algun dia tinc nens també els portaré a l'esplai. Espero amb uns monitors com vosaltres. Moltes gràcies.